Que avui, a Meteo, vos presentam el còmic Aventura Natura, els ecosistemes de les Balears. Noriana Alfonso ha conversat amb els dos autors de la publicació, el professor de Zoologia de l'UIB, Miquel Àngel Miranda, i l'il·lustrador Lluís Recines. Les protagonistes del còmic són dues sargentanes que recorren 12 ecosistemes de l'arxipèlag balear. Els autors ja tenen la mirada posada en el següent volum, que estarà centrat en el canvi climàtic i les espècies invasores. Podeu trobar el còmic de franc a algunes biblioteques, a botigues especialitzades i al campus de la universitat. Dues sargantanes mos pareixia que eren els personatges ideals. De fet, la idea va sortir arrel d'un còmic que se va fer a l'exposició Còmic i Ciència del darrer Còmic Nostre, on Margalida Vinyes va fer un còmic d'una pàgina en guió de Lluís Recines, Pelo Pantón i Anna Traveset, on sortia una sargantana, i aquesta sargantana tot d'una... com que vaig connectar amb ella, vaig dir, els protagonistes poden ser sargantanes, cercàvem aquest contrapunt de curiositat i coneixement, per tant, una mare que té el coneixement científic i una filla adolescent que té molta curiositat, que és un cul inquiet, que vol respostes de moltes coses que no coneix, i aquest contrapunt ens servia per conduir aquesta història a través dels diferents ecosistemes. Aventura Natura, els ecosistemes de les Balears, és el nou projecte de Miquel Àngel Miranda i Lluís Recines. Ciència i còmic es donen la mà de nou per aprendre dels ecosistemes de les Balears. Alguns ben naturals, com els torrents, on trobam la presència del ferrerat. Altres estan sota l'acció de l'home, com per exemple les salines. Sí que trobam allà una sèrie d'organismes molt interessants, com per exemple trobam bacteris que són capaces de viure en aquells ambients extrems. I després també trobam petits crustacis, com per exemple l'Artemia salina, un crustaci que és un autèntic fòssil vivent. Lluís Recines ha dibuixat aquestes dues sargantanes tan viatgeres en cada un dels llocs que visiten. Com el còmic se llama Aventura Natura, los ecosistemas de las Islas Baleares, necesitaba una paleta de colores que cogiera todos estos colores que tienen las Baleares, ¿no? Los ocres del marés y de la piedra y los verdes de la naturaleza. Pues la dificultad aquí ha residido un poco en el tiempo que hemos tenido, que era poquito, y entonces ha habido que hacer todos los bocetos y toda la creación de personajes muy rápido, que normalmente me gusta tener pues mi tiempo, mis 3, 4 o 5 meses para crear los personajes y dotarles de personalidad. Pero bueno, lo he disfrutado mucho porque Miguel Ángel, como buen aficionado al cómic, hizo unos esquemas muy buenos y unos storyboards perfectos para la creación de páginas, y esto ayudó mucho a la hora de realizar el cómic. Un còmic que també té alguns tocs de denúncia, com per exemple la presència de creuers al port de Palma. I una novetat, per primera vegada a la contraportada, es posa un codi QR que connecta el lector amb els experts que treballen en els diferents ecosistemes de les Balears. Senzillesa en la presentació i uns diàlegs que conviden al coneixement, però sense perdre l'humor.